millores dels equipaments esportius, espais adreçats als ciutadans o enllumenat més sostenible. Després de mesos i mesos de patir els inconvenients de les obres, els sollerics gaudeixen ara de noves infraestructures. Els doblers han sortit del Fons Estatal d'Inversió Local, 2.400.000 euros, que també permeten incrementar els llocs de feina al poble. El delegat del govern, Ramon Socies, s'ha congratulat d'aquest fet allà mateix, a Solla, en companyia del batlle Pere Lluís Colom. Quasi totes les obres han estat fetes per empreses locals i inclús que moltes d'aquestes hagin agafat nou treballadors de l'atur i això de qualque manera hagi aturat un poc el cop d'aquesta sangria que està siguent l'atur en aquesta crisi econòmica d'abast mundial. I també a Fornalutx les reformes emmarcades dins el Pla E segueixen endavant. Allà, però, les obres s'han dirigit a millorar la xarxa de clavegueram.